El Consell de Comú d'Andorra la Vella ha tornat a viure un debat llarg i intens arran de l'aprovació del pressupost del 2026, marcat per un nou estira i arronsa entre la majoria i l'oposició. Els comptes, que superen els 60,4 milions d'euros, han tirat endavant, però amb discrepàncies importants sobre inversions, personal i tarifes comunals. Des de la minoria, el conseller David Astri ha alertat de l'increment del 31% en la partida d'urbanisme i ha reclamat més rigor en un pressupost que inclou un boom d'inversió de 13 milions d'euros. També ha criticat l'augment de la despesa de personal, assegurant que 7 de cada 10 euros es destinen a nòmines i ha posat en dubte la incorporació de càrrecs de confiança. La majoria, però, ha defensat uns comptes que qualifica d'ambiciosos i necessaris. El cònsol major, Sergi González, ha remarcat que el pressupost posa la gent al centre i busca millorar la qualitat de vida, mentre que el conseller de Finances, Joaquim Miró, ha subratllat que es tracta dels pressupostos més elevats de la història del Comú, assumint despeses heretades de mandats anteriors. El debat també ha arribat a les tarifes comunals, amb especial atenció a l'augment dels preus dels aparcaments i a la reorganització de les quotes del centre esportiu del Serradell. I tu, creus que aquest pressupost del 2026 respon realment a les necessitats de la ciutadania o pot acabar generant més tensions entre la majoria i l'oposició? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.